Comença Harmonies, música i paraules per alimentar l'esperit. Una acurada selecció de temes musicals i missatges que poden arribar a l'ànima. Harmonies, un programa de Miquel Albert Soler i David Siscar. Queda't amb nosaltres. Benvinguts, amics, amigues, a una nova edició d'Harmonies, aquest programa que dediquem a la música d'inspiració cristiana i també a aquelles cançons que, en la seva lletra, expressen valors relacionats amb l'humanisme cristià o valors humans cristians. Avui, però, coincidint en que complim el programa número 61 des que vam començar aquesta experiència radiofònica, introduïm un petit canvi en el nostre programa. És bàsicament un canvi de format, perquè els continguts seran els mateixos, el que passa que ara us ho expliquem. Fem un petit canvi de format per donar encara més protagonisme a la música, oi, David? Així és. Bon dia, bona nit, el que sigui el moment en el que ens esteu escoltant. Fem aquest, jo en diria més un canvi no de rumb, un reajust de rumb, perquè sempre ho hem dit que aquest és un programa de música cristiana principalment, de música de l'esperit, de música per trobar una mica més de sentit, amb més de profunditat, en el que, com us deia el Miquel Albert, posem habitualment també música amb valors afins al que nosaltres entenem. Ens agradaria especialitzar-nos una mica més en això, en la música cristiana i poder-vos parlar de les persones també que fan possible aquesta música, de com es divideix aquesta música, de què és el gospel, de què és la música d'adoració, moltes coses que anirem descobrint plegats. I avui, no sé, què us sembla si per començar aprofitem i fem una crida a l'Esperit Sant. Això sí, la farem en francès, si no us fa res, i li direm souffle dans ce lieu. Bufa en aquest lloc, bufa en aquest programa i a tots els que ens escolteu.
choix. Fais tomber nos obstacles, accomplis des miracles, fais-le ici et maintenant, soufflant ce lieu. Doncs resulta que Glorious, que pels que ens hagueu seguit darrerament en l'Harmonies i fins i tot abans en el Missatge una ampolla, doncs són un grup francès que ens agrada força. Han publicat aquest 2023 un nou disc que es diu Rua i n'han fet també un EP acústic amb algunes de les seves cançons. Una d'aquestes és aquest Souffle en ce lieu, bufa en aquest lloc, un disc que dediquen a l'Esperit Sant, Rua, i així també nosaltres ens hi hem encomanat. Li retran homenatge als pobres, encara que no vulguin els rics, una llum que il·lumina els pobles, és la mare dels oprimits. La flama que portava s'anava consumint i diran que aquesta llum s'extingí, però no, les meves mans hi tinc. Les llavors a Calcuta plantaré al meu cor, les llavors a Calcuta portaré a tothom, les llavors a Calcuta plantaré al meu cor, les llavors a Calcuta portaré a tothom. Teresa va encendre l'amor. El món necessita llavors signes de vida i d'il·lusió. El camí comença no amor. La flama que portava donarà els seus fruits i diran que aquesta llum s'enfortí. Un nou do, les meves mans hi tinc. Les llavors a Calcuta donen escalfor. Les llavors a Calcuta pregària d'amor. Les llavors a Calcuta plantaré el meu cor. Les llavors a Calcuta portaré a tothom. El silenci parla Déu. Portaré la pregària a tothom. Quan la fe, les llavors, no posis fronteres a l'amor. Plantaré les llavors de Calcuta, portaré l'amor a tothom. Queda molta feina per fer. Portaré el servei a tothom. Una força s'encomana al servei les llavors. Plantaré les llavors de Calcuta, portaré el silenci a tothom. Mare Teresa, plantaré les llavors de Calcuta, Crist està entre els pobres. Plantaré les llavors de Calcuta, portaré la fe a tothom. Que sigues una llavor de Calcuta, actua senzillament. Amor, servei, pau, pregària, senzillesa són algunes de les llavors de Calcuta que han quedat en els qui han fet l'experiència d'haver anat a Calcuta a ajudar l'hospital fundat per la Mare Teresa, l'hagin coneguda a ella o a no.
Això és el que ha inspirat aquesta cançó que hem escoltat, Llavors de Calcuta. Ens l'han portat el grup 70% des del seu àlbum Qui diu que no cal, el grup 70%, que és un grup vinculat a les escoles cristianes de La Salle. Música cristiana en català fa goig d'escoltar i això que últimament en tenim poca, almenys poca de nova creació. Ens aferrem a les que ens agraden i per això escoltem el projecte worship.cat. En aquest cas, l'Oriol Saber cantava una cançó de Matt Maher que titula Crema en el meu cor. Exacte, era una de les primeres cançons que havien fet amb aquest projecte i que ens fa molt de goig escoltar. Hi ha una força en aquesta hora agermanats per sempre esperant units. Hi ha una força en aquesta hora agermanats per sempre esperant units. Escolta el cel com crida, un vent ple de poder. Tornarem a néixer, envia'ns de nou el teu foc, crema en el meu cor, crema en el meu cor. Tots els germans i germanes somien els somnis del Pare, veient senyals i prodigis, el regne ja és aquí. Escolta el cel com crida, un vent ple de poder. Tornarem a néixer, envia'ns de nou el teu foc, crema en el meu cor, crema en el meu cor. No puc contenir aquest foc a dins, no puc contenir, l'he de compartir, no puc contenir el que és part de mi, crema en el meu cor. Escolta el cel com crida, un vent ple de poder. Tornarem a néixer, envia'ns de nou el teu foc, crema en el meu cor, crema en el meu cor, crema en el meu cor, omple'm de foc en el meu cor, el meu cor, el meu cor, el meu cor. Hi ha una força en aquesta hora agermanats per sempre esperant units, crema en el meu cor, crema en el meu cor. Little blue, be my shelter, be my cradle, be my womb, be my boat, be my river, be the stillness of the moon. If I could, I'd go with
your eyes, so dark and open, there's a light that leads me back to you. 'Cause you're not so far away. I hear you say you'll never walk alone, singing don't be afraid of the dark in your heart. You're gonna find a way to carry the weight of the world on your shoulders. You're gonna find a way. Little blue, be my anchor, be my light, my compass star. Be my darkness, be my danger, be the strings of my guitar. Little blue, I wanna love you, something strong and something true. In your arms, so deep and gentle, there's a home that leads me back to you. 'Cause you're not so far away. I hear you say you'll never walk alone, singing don't be afraid of the dark in your heart. You're gonna find a way to carry the weight of the world on your shoulders. You're gonna find a way. Don't be afraid of the light. It's alright. You're gonna find your way to carry the weight of the world on your shoulders. You're gonna find your way home. Us imagineu que en la foscor de la nit us trobeu com perduts i buscant un camí que us porti a un lloc més segur? Doncs això és el que ens parla aquesta cançó, un camí que et porti a casa, que és un camí segur. Els valors cristians que nosaltres podem considerar a la nostra vida quan els moments són foscos, també poden ser uns valors d'esperança, trobats en Jesús, que també és un camí. Us dèiem que us portàvem música no només cristiana, també música amb valors afins, música doncs, amb certa profunditat. I en aquest cas escoltàvem aquesta cançó que us presentava el Miquel Albert, Little Blue, de Jacob Collier, que és un artista que vam conèixer a través del seu canal de YouTube. És una persona que diu que té Asperger i que doncs, ha patit en la seva vida per aquest fet, però que ha desenvolupat unes grans habilitats musicals. De fet, ha sigut adoptat per la productora de Quincy Jones i doncs està fent grans discos, música molt maca, música molt especial, amb molta ànima i molt fora del que és habitual. És un dels grans Jacob Collier que ens agrada molt tenir-lo aquí en el programa. Jacob Collier, amb la veu també, heu sentit, de la Brandi Carlile. I després d'aquesta us proposem una altra cançó amb missatge, en aquest cas d'un grup català, Les Montses. A veure què us sembla. Per qui dona, però mai espera res. Per qui falta, però sempre està present. Per qui aprèn dels seus errors, per qui no perd mai l'esperança. Per qui no hi és tan sovint, però sempre torna la trucada.
en els bons i en els mals moments. Per qui deixa un bon record, per qui es lleva sempre amb ganes, per qui no et falla mai i et fa sentir que ets a casa. Canta i brinda per la vida i la bona gent, tots de peu al cel, les copes ben en l'aire, cada mà potser no serem algú. Canta i brinda per la vida i la bona gent, tots de peu al cel, les copes ben en l'aire, cada mà potser no serem algú. Brindar pot ser un acte rutinari i buit, però si brindem pel reguitzell de valors tan bonics que ens ha descrit aquesta cançó, és molt possible que fem memòria d'aquell amor de comunió entre amics i amigues que Jesús Déu ens va ensenyar en aquell sopar sant, que també amb els seus amics i amigues al voltant d'una copa va establir una nova aliança entre Déu i nosaltres. Això és el que ens ha inspirat escoltant aquesta cançó de les Montses, que com us dèiem no és música directament d'inspiració cristiana, però alcem les copes per aquests valors tan bonics ens ha recordat aquesta escena que us hem ara comentat. El mundo busqué y no pudo llenarme. Ningún tesoro que pueda ganar me saciará. Mas llegaste tú, me diste vida nueva. Cada deseo se cumplirá aquí en tu amor. No hay nada, nada mejor, no hay nada, nada mejor, no hay nada, nada mejor que mi Dios. Vengo a ti, sin miedo y sin reservas. Cada fracaso has visto, Señor, y aun tu amigo soy. Porque el Dios de los montes es el Dios de los valles. No hay lugar que me pueda alejar de tu gracia y amor. No hay nada, nada mejor, no hay nada, nada mejor, no hay nada, nada
Jesús, no aneu tan preocupats pel què menjareu, què beureu o com us vestireu. Cerqueu primer el regne de Déu i tot això altre us serà donat per afegit. Però el consumisme de la nostra societat ens invita a tenir cada cop més i més. Però això no ens omple com a persones. Només Déu pot reconvertir les runes i les tombes en autèntics jardins. És el missatge que ens han portat Miel San Marcos, aquesta banda guatemalteca, amb aquesta cançó, Tumbas a Jardines. Una cançó que trobàvem en el seu àlbum Mil Generaciones, el disc del 2020. Porten ja 9 àlbums publicats des de l'any 2000, quan 3 germans, que són el Josh, el Luis i el Sonny Morales, van fundar aquest grup a la ciutat de San Marcos, de Guatemala. Once darkness was our guide, without hope and lonely night. We heard the call and turned to you. Now the veil has been removed. Jesus, we will throw away our lives to follow you. Struggling in your strength, resting in your truth. Jesus, you're so beautiful, you give vision to the blind. You in us, the hope of glory, in you we will abide. Though the body waste away, inside we're renewed as you remain. The hope of glory far outweighs the light affliction of our days. Jesus, we will throw away our lives to follow you. Struggling in your strength, resting in your truth. Jesus, you're so beautiful, you give vision to the blind. You in us, the hope of glory, in you we will abide. With hope for tomorrow, we fight through today. With energy you probably work, we lift our hands and say, the mystery is known. Jesus, you're on the throne. Darkness is overthrown. Help us to make you known. Make you known. Help us to make you known. Yeah, yeah. Make you known. Escoltàvem una persona curiosa que fa música cristiana d'una manera molt interessant. Barreja les seves arrels, s'enfonsen en el gospel i ho fa així amb un estil R&B, que diuen ara, que és una mica soul, molt interessant. A més, té una veu molt, molt peculiar.
La cançó que escoltàvem es diu Abide, que vol dir romandre, però té una peculiaritat que ara així en off estàvem comentant amb el Miquel Albert. Perdó, que no he dit que es diu Liz Weiss, la senyora que cantava aquesta cançó. I té una particularitat. Bé, la cançó comença dient doncs, que en moments de foscor vaig sentir la teva crida i que em vaig girar cap a tu. Bé, ja a la tornada diu, Jesus, we will throw away our lives to follow you. És a dir, Jesús, llançarem les nostres vides per seguir-te. Ens desfarem de les nostres vides per seguir-te. Que això, sentit des de fora, així, sense més ni més, doncs pot sonar una mica sectari, no? Deia Miquel Albert. Sí, és el que comentàvem, perquè, esclar, llançar la vida oi ens pot, no sé, ens pot sonar com que la vida que és tan preuada i que, de fet, en el missatge cristià la vida és un valor molt preuat. Esclar, aquest verb de llançar-la o desprendre's de la vida sona molt fort. Nosaltres pensàvem que potser el missatge de la cançó més aviat l'hauríem d'interpretar com que aquesta persona que es veia envoltada de foscor, potser en seguir a Jesús el que ha fet és que s'ha després dels aspectes de la seva vida que li privaven veure la llum de Jesús i s'ha revestit la seva mateixa vida, però l'ha revestit d'un altre estil, d'una altra forma de viure que li permet seguir Jesús i li ha servit per sortir d'aquesta foscor. No sé, és el que nosaltres pensàvem que potser la cançó es podria referir. Tot està obert a interpretacions i cadascú pot mirar a la seva manera, però aquest és el que a nosaltres ens sembla aquesta interpretació més lògica. Això. Hazme un corazón de barro, rompe el corazón de piedra, dale las vueltas que sea, pero hazlo a tu manera. Dame un corazón sencillo, hazme un corazón como el tuyo. Usa la forma que quieras, pero hazlo igualito que el tuyo. Como quieras, Señor. Quieres que sea, dale la forma a Jesús, hazlo a tu manera, que tenga tu paciencia, tu amor, que tenga tu voluntad, que tenga tu libertad, que reine esa paz con Dios, que tenga lo que me falta, que sobre lo que no tengo, hazme un corazón de barro, es todo lo que yo quiero, que tenga tu sencillez, siempre tan lleno de luz, perdonar como perdonas, mira que bien lo haces tú, hazme un corazón de niño, un corazón limpio y puro, dale vueltas con tus manos. Y hazme un corazón como el tuyo. Sí, Señor Jesús, en este momento te pedimos que nos hagas un corazón como el tuyo, un corazón limpio, un corazón como un niño, un corazón con amor para dar a los demás, un corazón preparado para ti. Y un corazón para ser moldeado por ti, un corazón como el tuyo.
Hazme un corazón de barro, rompe el corazón de piedra, dale las vueltas que sean, pero hazlo a tu manera. A tu manera. El Sagrat Cor de Jesús sempre ha estat present en les pregàries cristianes, com en la cançó que acabem d'escoltar. Confiant en ell, podem demanar a Déu que posi en el nostre cor els mateixos sentiments que els que hi ha en el del seu enviat, Jesús. És la cançó que hem escoltat d'Alfareros, des del seu treball Palante, amb aquest Corazón de Barro. Aquest treball que era de l'any 2000, Déu-n'hi-do. Sí, ja té els seus anyets, tenen els seus anys. 2001, em sembla. Aquest grup, 2001, he dit? No sé, ja no me'n recordo. Sí, crec que sí. 2001, em sembla que... Es van fundar l'any 1995, que també porten el seu temps. És un grup catòlic de la República Dominicana, que és curiós, això ho hem comentat força vegades, que és molt més habitual trobar grups de lluança entre les esglésies evangèliques o protestants, i en canvi en grups catòlics és més difícil. No vol dir que no n'hi hagi, i aquí a Espanya també n'hem sentit uns quants, però en canvi a països llatinoamericans hi ha força grups, i com aquest, que barreja així, bueno, que utilitza ritmes tropicals per portar el missatge de Déu, doncs hi ha força grups a Llatinoamèrica que fan música cristiana, i els escoltem aquí sovint també. Com aquests que us portem ara, els Gesed, que són un grup que també porten molts anys i han gravat un munt de discs i tenen unes veus molt delicades, molt maques. La seva música és diferent, que són aquest grup de Mèxic, de Monterrey, i us portem ara una cançó, Miquel Albert? Us portem Estoy a la puerta i llamo, i a més us proposem una experiència de recerca. Aneu a buscar la Bíblia a la vostra casa, que potser la teniu una mica oblidada, o potser no, això depèn de cadascú. Mireu el llibre de l'Apocalipsi, és el darrer llibre de la Bíblia. Busqueu el capítol 3 i verset 20. Us trobareu les paraules que han inspirat aquesta cançó cantada amb tanta sensibilitat. Estoy a la puerta y llamo, esperando a que me abras. Ábreme que quiero entrar, que estoy a la puerta y llamo. El corazón que te he dado es morada que yo anhelo, pero es tan digno y sagrado que estoy a la puerta y llamo. Si me abres entraré y yo cenaré contigo. Si no me abres, seguiré afuera como un mendigo. Estoy a la puerta y llamo, esperando a que me abras. Ábreme que quiero entrar, que estoy a la puerta y llamo.
corazón que te he dado es morada que yo anhelo, pero es tan digno y sagrado que estoy a la puerta y llamo. Si me abres entraré y yo cenaré contigo. Si no me abres seguiré afuera como un mendigo, llamando, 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 llamando. Ara que trobo un nou sentit, ara que res em pot trencar, ara que ja puc resistir, ara que tot és molt més clar. Serà nou el camí, serà nou el sentit, sense son ni desig, sense por, sense mi. Dona'm tot, dona'm, no et quedi res per ferir. Ha arribat el teu moment, has de seguir. Que ara ja pots tornar a creure en ser la vida, que present en cada instant del teu camí. Cada vegada que tot el que et fa por és mentida, obre els ulls i deixa't tornar a descobrir. Reprenc el meu camí des d'allà on el vaig deixar. Ara que ja no puc mentir, ara tot torna a començar. Que res et pot trencar, ara no et pots aturar. El sentit d'aquest joc és just al teu davant. Mai no és tard, però no deixis de caminar. Només hi ha una direcció, sempre endavant. Que ara ja pots tornar a creure en ser la vida, que present en cada instant del teu camí. Cada vegada que tot el que et fa por és mentida, obre els ulls i deixa't tornar a descobrir. Que ara ja pots tornar a creure en ser la vida, que present en cada instant del teu camí. Cada vegada que tot el que et fa por és mentida, obre els ulls i deixa't tornar a descobrir.
Acabem d'escoltar una altra cançó que no és pròpiament música d'inspiració cristiana, però aleshores ens podem preguntar doncs, per què l'hem portat en aquest programa. Doncs l'hem portat perquè aquesta cançó ens parla de vida, de camí, de creure i no tenir por. Paraules, totes elles ben presents a l'Evangeli de Jesús, que ell mateix ens diu que ell, Jesús, és camí, veritat i vida, que podríem encendre amb la seva pròpia llum. Encén la vida. És la cançó que ens ha portat en Damià Olivella des del seu àlbum Un nou sentit. Aquest àlbum que publicam el 2014, si no ens equivoquem, i el Damià Olivella, que és curiós, tu comentaves ara que potser no és música cristiana, però sí que és una persona que inspira molta tendresa i que sempre va molt enllà, amb molta profunditat amb les seves lletres. Es nota que hi ha uns valors molt propers a la fe cristiana, encara que no parli de Jesús. Però ens agrada el Damià Olivella. Sí, i tant. I ara ja, per acabar, us presentarem una cançó que és una novetat del 2023, però que en realitat la cançó no té res de nou. La cançó es titula Come Now is the Time to Worship. Vine, ara és el moment d'adorar. És del Brian Dorsken, que ell la va composar el 1997, i ara, doncs, en l'ocasió del 25è aniversari, amb el Matt Maher, la Sienna Reddy i Cobus i altres artistes, doncs n'han gravat una nova versió. El curiós és que l'autor mateix explicava que va composar aquesta cançó l'any 1997, mentre caminava pels carrers de Londres, en un moment molt fosc de la seva vida, en què s'havia hagut de traslladar perquè tenia una nova feina, tenia problemes a la seva vida, i en un cert moment va sentir una crida que li deia això, Come, now is the time to worship. Vine, ara és el moment d'adorar. I ell es va plantar com dient, ara, com que ara era aquí al mig, no puc adorar, tinc moltes coses per resoldre, moltes coses per fer. I, bueno, ell explica això, doncs, que necessitava recordar-se a ell mateix que podia adorar a Jesús encara que no tingués tots els problemes resolts, encara que no totes les situacions en les que estiguessin resoltes. I d'aquí ve una dels versos de la cançó que diu Come just as you are, vine així tal com ets. Now is the time to worship. Come, now is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now.
I fins aquí l'Harmonies d'avui, amb això que podríem dir aquest nou format, que el programa és el mateix, però com heu pogut comprovar, doncs ja no tenim com a seccions pròpies ni la cita bíblica, ni l'olor d'ànima, ni els passatges bíblics. Però en seguim parlant. Exacte. Perquè, de fet, aquests continguts ara podríem dir que queden totalment integrats amb la música, amb les presentacions de les cançons. Per tant, és el mateix amb un altre format, podríem dir, oi? I ens podeu dir si us ha agradat o no aquests canvis. Podeu escriure'ns a harmonies@missatge.org i ens encantaria sentir les vostres opinions. I tant que sí, les esperem. Ens trobem a la propera edició d'Harmonies. Adéu-siau. Que vagi molt bé.